vam decidir d'anar en aquesta reunió, precisament aquí és el naixement de la història, d'aquesta reunió, i ens entenem doncs, que hi ha aquesta modificació del pla, o sigui, ensorrar totes les cases, modificar-ho, fer com una espècie de pisos ajardinats. Aquesta utopia de transformar l'última zona edificable en parc era com voler subvertir, és a dir, girar del revés la ciutat que es havia construït en el franquisme, que era especulació, i llavors la ciutat diu no, ara aquí farem al revés. Amb tota la dignificació d'aquest espai, que era un espai molt oblidat de la ciutat, és evident que estava molt oblidat perquè això ja era el pati de la ciutat, on s'hi aboquen totes les coses. Tot el que es va decidificar, nosaltres no ho vam permetre, o sigui, que es va dir, es reivindicaria el parc amb totes les 43 hectàrees. Vam començar doncs, a plantar arbres, amb cubes que no hi havia aigua doncs, per regar-los, i va ser una gran festa, però bueno, l'endemà aquests arbres ja no hi eren, ens els van arrencar tots. I el parc, tota aquesta zona va quedar rodejada de policia. Per tant, una estratègia que a més es va portar molt en silenci i no fent soroll, que consistia en que l'Ajuntament es va fer amb unes parcel·les claus dintre aquest espai. De tal forma que un cop l'Ajuntament tenia aquestes parcel·les claus, es va poder negociar, es va poder reunir amb els promotors i es va dir, senyors, l'Ajuntament té aquestes parcel·les i per tant som un membre més d'aquesta comunitat de propietaris i ens hem de posar d'acord. Que això produís una revalorització d'aquella zona, poder vendre a través de concurs i que els beneficis es reinvertissin per fer el Parc de Catalunya i el sistema d'accessos als carrers perimetrals del Golf. Al final el parc li surt gratis a la ciutat perquè el paguen les operacions immobiliàries. Tot això és un procés de molts anys, no? Després, com que es deia, si fem el parc, a més vol dir que enterrem un passat, doncs quina millor manera d'enterrar un passat i en aquells moments enterrant el cotxe. I d'aquí es va enterrar el cotxe, just, des d'aquí no es veu, però quedaria situat per allà, que suposo que encara hi és. Aviam, que la ciutat es descentralitzava cap aquí ja era obvi. Les oficines centrals del Banc de Sabadell estaven aquí. Per tant, que aquesta avinguda tenia un potencial de futur, això era clar. I a més, aquesta avinguda, fins a la plaça Espanya, havia estat dibuixada al Pla d'Eixample del 1928. Per tant, qui coneixia els planos sabia que allò era un eix important. De la mateixa manera que el Corte Inglés va ser el motor de desenvolupament de la Diagonal a Barcelona, quan es va fer el Corte Inglés allà, tot l'entorn, doncs el comerç tractor de l'Eix Macià va ser el Corte Inglés. El 92 es fa la inauguració formal del parc perquè ja s'hi venia treballant en el parc. El que passa que aquest parc té la característica d'una part molt urbanitzada i una part sense urbanitzar. La part urbanitzada, com que és la façana que donava a l'Eix Macià, potser gairebé era obligat que tingués una certa arquitectura urbanística que donés prestància en l'Eix Macià. Sense aquesta façana tan contundent, i avui dia pots fer fotos des de dalt, postes de sol, no entendríem el parc. Fins i tot encara ara el parc és massa gran. I recordo perfectament, i a més amb això hi ha fotografies, del Toni Ferrés amb el dit posat així i el Pujol al costat que li mostrava com era Sabadell. Per tant, hi ha tota una maduració lenta, però que acaba bé perquè, diguem-ne, les grans decisions eren correctes, la delimitació, el caràcter, és a dir, per exemple, deixar tota la zona de dalt molt salvatge, sense massa intervenció, les peces més urbanitzades estan al límit, per tant, les grans decisions van anar bé. Ara, són decisions que avui dia, passats 30 anys, hauríem de revisar, és a dir, s'hauria de fer una mirada des dels ulls d'avui dia per acabar d'integrar el parc a la ciutat.